L'humanisme. A segles XV e XVI, d'intellectuals appelats humanistes cercano de se desmarcar de l'edat mezzana que consideran como un període escur. Tornon descobrir los testes de l'antiquitat greco que tornon estudiar e traducun. D'humanistes como Erasme, Leonard de Vinci, Copernic e Besale renouvellon la pensado de l'epoca emplaçant l'home e lo progrés de l'humanitat al centre de lurs preocupacions. A tal, recurren a d'experiències de cots defendudos per la Gleisa, como de dissezius, per conèixer melhor l'anatomia humana. Los humanistes difusen lors idees per lors viatges e lors nombrosos correspondències. Mas és tot l'estamparió a caràcter mobil, enginyat per Gutenberg a Mayence cap a 1455, que permet una formidable circulació de los obres. Amb aquero tècnico novello d'impressiu, se produts de nombroses llibres leu e a pauc de fresc. Són escrits en latí, mas també de mai e mai de la llengua del país, com lo francès o l'alemany o l'occità, so que los ren accessibles a un fin de persones. De centres d'estamparió eixamon leu e difusen a tal la pensado humanista per tota l'Europa occidental.